Figueres Folk, aquest any el Molí de l'Anguila. Miquel Palós, al Carnestoltes 2009 de Roses, ja té la clau, la vara i un gran bitllet de 100 pessetes per governar la població durant 5 dies. El carnaval ha començat amb el pregó de Teatre de Guerrilla. En consonància amb els temps de crisi, el grup s'ha presentat a l'escenari d'aquesta manera, en calçotets. La seva imatge i el seu discurs han provocat riallades i aplaudiments. Però l'alcaldessa va per Roses així vestida com nosaltres? Es passeja pels carrers de Roses així? Gent de Roses, ara, que viviu davant del mar, bé, en aquest preciós municipi, mare, situat al vell mig... Rafael, collons. Confies a dir a aquesta gent on te viuen? Que penses que no ho saben on te viuen aquesta gent? Això que els hi diguessis d'aquí un parell de dies com vagi ben mamats, però ara... Ja ho saben on te viuen. Ho saben perfectament. A veure, tu has de venir aquí, plantar-te amb calçotets i explicar-los on te viuen, collons, Rafael, ja ho saben. El carnaval d'aquí de Roses dona 50.000 voltes, el de Palamós, el de Platja d'Aro i el dia de Lloret de Mar. Per què no ho has dit, això? Home! I després del Teatre de Guerrilla, el primer ball del carnaval rosenc l'ha protagonitzat l'orquestra La Màfia, ritme d'escalfament per a la Festa Gran de Roses que, com cada any, espera reunir milers i milers de visitants. La primera nit, però, és pràcticament per a la gent de la vila. Jo de negra nit buscant això bruc entre la taverna. El vent i la pluja van malmenant dies de tardor. Mariner jove, divati fort, amb fular negre lligat al coll, el ro de soc es perdona vida si adulador. Corre l'ola, posa'm un got de vi i et cantaré una cançó.